Universitari Català i en col·laboració amb Renaixença Nacional Catalana. Avui recordem el Dia del Soldat Català, on recordem la victòria de les tropes catalanes enfront les del rei Felip IV a la coneguda batalla de Montjuïc l'any 1641. En el llarg de la nostra esplendorosa glòria nacional, els catalans sempre han estat disposats a lluitar per la seva pàtria, des dels temibles almogàvers fins a l'actualitat. Els almogàvers, els millors soldats de l'època i un dels millors exèrcits de tota la història, van dominar el Mediterrani. Un dels grans combats va ser la batalla del Puig, durant la conquesta de València, on 1.000 catalans van derrotar a 12.000 sarraïns. O la coneguda venjança catalana, on després de l'assassinat de Roger de Flor, els catalans van demostrar coratge i determinació. Segles més tard, el Corpus de Sang del 1640, on els catalans es van enfrontar als soldats castellans, desencadenant l'inici de la Guerra dels Segadors, on Francesc de Cabanyes va crear els miquelets per tal de frenar la invasió de les tropes castellanes. Els miquelets eren ferotges i gràcies a la seva mobilitat i eficàcia van esdevenir un malson pels seus enemics castellans. El juliol del 1713 es va crear la Junta de Braços, la resistència a ultrança. El crit de guerra ressona dins la ciutat de Barcelona. Els catalans s'enfrontaven a dos grans exèrcits, els de França i el de Castella. Els nostres soldats lluitaven per mantenir viva la nostra pròpia identitat. No hi pot haver major honra que alliberar la pàtria amb la vida. Recordem la Coronela, la Força Armada de Barcelona, sempre amb una finalitat defensiva, on al setembre del 1714 van lluitar amb tenacitat, ordre i eficàcia des del primer moment. Després de l'ocupació estrangera dels castellans, van viure moments de decadència i tristor fins a l'inici de la Renaixença, on a partir de 1870 els catalans van poder recordar d'on venim i qui som realment. La Unió Catalanista considerava que Catalunya havia de tenir una política exterior pròpia per tal d'assolir la independència nacional i van donar suport econòmic a milers de voluntaris catalans que van participar en la Primera Guerra Mundial al costat dels aliats. Dos dels patriotes més importants que van caure en combat van ser Pere Ferrés i Camil Campanyà. Pocs anys després, el 1922, es va crear l'Organització Militar d'Estat Català, els Escamots, que es van enfrontar a tots els enemics de Catalunya. Durant la dictadura de Primo de Rivera, molts catalans van tenir de marxar també a l'exili, i és llavors quan es va crear un nou exèrcit català per alliberar la pàtria del jou estranger. Es dona l'ordre de mobilització a principis de novembre de 1926, però un agent de Mussolini, Rizziotti Garibaldi, va fer fracassar l'operació d'alliberament nacional. A l'interior del país, Francesc Macià es converteix en tot un símbol. El 1930 neix Palestra, creada per Batista i Roca. Tenia un tarannà patriòtic, cultural i excursionista. Es creaven soldats catalans per quan arribés el dia de defensar Catalunya per les armes. I durant la proclamació de la República Catalana van formar la Guàrdia Cívica Catalana amb el suport de la Societat d'Estudis Militars, amb Miquel Arcàngel Baltà al capdavant. També van participar en els combats del 6 d'octubre de 1934. Després de la proclamació de l'Estat català, on membres de Palestra, Nosaltres Sols, Escamots d'Estat Català, Guàrdies d'Assalt i els Mossos d'Esquadra van defensar la Catalunya sobirana davant de l'exèrcit espanyol i la Guàrdia Civil. Perquè quan un poble desitja la seva llibertat, ha de tenir l'ànima disposada al sacrifici, únic camí per aconseguir la independència. El novembre de 1936 es va crear la primera força militar catalana després de la Guerra de Successió, el Regiment Pirinenc número 1. Els seus components van ser escollits entre els nacionalistes radicals, destacant el comandant Josep Maria Benet i els tinents Andreu Xandri i Ernest Mollor. Els pirinencs eren la millor unitat equipada de l'exèrcit català del segle XX. També
Cal destacar la columna Macià Companys, un exèrcit creat per 1.000 voluntaris d'Estat Català i Esquerra Republicana. La Generalitat de Catalunya va poder crear en aquell moment un exèrcit nacional de Catalunya per lluitar contra l'anarquisme anticatalà del Comitè Central de Milícies Antifeixistes i també lluitar contra l'ocupació de Catalunya per part de l'exèrcit espanyol feixista. Els catalans van defensar Catalunya amb sang, força i sacrifici, disposats a tot per continuar defensant la nostra identitat. Durant el període de dictadura castellana de Franco, els catalans a l'exili van mantenir viva l'esperança de llibertat. Es va crear la secció militar del Front Nacional de Catalunya, on decidits soldats catalans tenien clar que solament amb la via militar i d'ordre podrien recuperar la Catalunya democràtica. En aquella època destacarem un altre patriota històric, Batista i Roca, i també el nacionalista i catalanista Martínez Vendrell. Ells dos van inspirar a crear l'Exèrcit Popular Català, època. Els catalans, com veieu, no defallim davant de la tirania d'ocupació, i nosaltres, els nacionalistes identitaris de principi del segle XXI, venim dels grans mestres del catalanisme, venim a servir la pàtria. Per això vam néixer, per seguir el camí de l'honor i del sacrifici. Som idealistes i somiem amb la Catalunya dels catalans, la normalitzada, la Catalunya natural. Durant els últims anys hem tingut diferents oportunitats. El jovent està preparat. Els nostres serveis d'intel·ligència, en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra fidels a l'estat català, continuen endavant. Quin record, aquells joves de la OSS, ferms com una roca, preparats pel dia de la victòria, amb companyerisme, amb valor i glòria, aquelles barretines militars de guerra, amb la soledat de la planura, amb el gel de l'hivern i el primer raig de llum de l'alba. A l'ombra de l'enemic actuarem sempre amb fidelitat, amb la nostra insígnia nacional, per recordar el nostre gloriós passat, perquè els nostres màrtirs no caiguin mai en l'oblit. Per això l'octubre de 2017 ens vam posar al costat de la identitat de Catalunya, del nostre govern, en la formalització d'un exèrcit nacional per la defensa de la nostra civilització, de les nostres fronteres. No podem permetre més segrestos, menys menyspreu a la nostra nació. Cal seriositat. Sempre lluitarem per un exèrcit propi, democràtic, de defensa i legalitzat, sempre legalitzat, del govern per poder així fer front a l'enemic que ens vol continuar exterminant tant psicològicament com físicament. Tampoc ens podem oblidar avui, 14 de gener, de l'atac terrorista que van patir membres dels aquí presents a Cornudella de Montsant. Sí, avui es compleix justament un any. Cal protegir-nos, calen mesures d'estat per poder defensar la vida dels catalans. No podem permetre que torni a succeir l'assassinat de catalans per part de tant de l'anarquisme espanyol com del feixisme. Cal combatre els enemics de la llibertat amb responsabilitat. Cal una policia d'ordre, seriosa i catalana, amb serveis d'intel·ligència, aquesta vegada eficaços. On sou identitaris? On sou nacionalistes radicals? Tranquils, com sempre, els presents avui aquí amb el baluard del migdia, el moviment identitari català i Renaixença Nacional Catalana, donem la veu i la cara per vosaltres. Prou d'amagar-se darrere la pantalla d'un ordinador. En aquestes hores indecises i confuses, nosaltres aixequem encara més alta la nostra bandera nacional. Enlluernem dins la foscor l'absència de dignitat patriòtica. Recordem els nostres soldats caiguts del passat i els que cauran amb el futur. Catalunya sol tindrà esperança si es sap defensar per ella mateixa. Per la memòria dels màrtirs caiguts en combat, visca la pàtria i visca la llibertat. Visca! Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Lliure!